Aquest estiu, milions de persones visiten monuments i llocs turístics de tot el país. Alguns, com la Laia, trobaran en la IA una bona companyia. D'altres, com en Pau, descobriran que no sempre ho és. Tots dos busquen el mateix, fer una visita cultural aquest estiu. Però els dos no tindran la mateixa experiència. Vull anar a visitar el monestir de Montserrat al mes d'agost. Em pots ajudar a planificar la meva visita? La IA li aconsellarà comprar les entrades a través de la web oficial de Montserrat i el millor horari per gaudir d'una bona experiència. Entrades per visitar la Sagrada Família. Amb l'ajuda de la IA, la Laia podrà visitar sense problemes el monestir de Montserrat. En Pau, en canvi, ha topat amb un anunci fraudulent. En aquest cas, la IA ha ajudat el ciberdelinqüent a crear una web que imita a les oficials de venda d'entrades.